celebrem a la darrera setmana de la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa i hem volgut acompanyar a dos músics, en Federico Masanti i l'Oriol González, a fer un tastet de jazz a dues escoles de la ciutat, l'Abat Marcet i l'Escola al Cim. El tastet de jazz és una de les activitats emmarcada dins el programa educatiu Visquem el Jazz, que enguany arriba a la seva 20a edició. El projecte consta de dues parts, una primera que es celebra durant el festival al mes de març i una segona cap a final de curs amb un concert a la nova Jazz Cava. El projecte o el programa Visquem el Jazz té un recorregut de 20 anys, per tant, un projecte pedagògic que vincula doncs, el jazz, la música, amb l'educació. No? Llavors, són dues branques, diríem, o dues fases d'aquest projecte, una que es fa en el marc de l'aula, que és el que estem fent ara, on els músics van a cada escola, a cada aula, i per tant expliquen d'una forma pedagògica què és el jazz i el toquen en directe perquè els nanos, com han explicat, connectin amb aquesta música. És una mica acostar als nanos el jazz. I el que vam pensar el Federico i jo, a més de fer una xerrada, doncs és fer més una xerrada concert, no? Fer que el jazz pots explicar i explicar. La gràcia del jazz és la música. Doncs el seguirem música. I una segona part que es desenvolupa en la nova Jazz Cava, de manera que els nanos tenen el desplaçament fins a aquesta sala emblema del jazz a la ciutat de Terrassa, la coneixen, queden bastant impressionats i a més poden gaudir d'una sessió, d'un concert, del que seria tot un concert. Els músics que participen de l'activitat Tastet de Jazz barregen de forma dinàmica fer xerrada i un concert. L'Oriol i en Federico fan una explicació que té com a objectiu ensenyar la història del jazz i divertides anècdotes d'aquest estil musical. D'aquesta manera, els nens i nenes participen també d'un dels emblemes de la ciutat, com és el Festival de Jazz de Terrassa. La xerrada, sempre intento fer la història del jazz, i el diferent de la mesura que han passat els anys, veig realment els que als nanos els interessa la música, no? O també he vist el que realment no entenen ni papa de la música. I intento barrejar aquestes dues coses, no? El que els interessa, amb el que no entenen ni papa, donar-los unes nocions, i el que els interessa o els fa més gràcia, doncs no, també, no? Que vegin que la música forma part seva de la vida i de cada dia, perquè l'escoltem cada dia, la música. Pedagògicament, l'activitat del Visquem el Jazz és molt, molt interessant, molt motivadora per poder connectar amb una història de la música, que després ells acaben sentint les músiques que els senten més a prop, però aquesta sempre els queda un lligam perquè és com una base també del canvi a la música pop, no? Com uns inicis. I nosaltres des de l'escola treballem amb la intenció això, de que pedagògicament li traiem un suc a nivell musical i a nivell de vivència personal. I ara, el fet de que ells puguin viure, la informació la reben molt millor. O sigui, no és el mateix veure un vídeo que tenir allà una bateria, un senyor que està tocant el piano, un senyor que està tocant el teclat, que els estan explicant, que els estan dient. No és el mateix que amb un vídeo. Ells poden parar, poden preguntar. Amb un vídeo no, tu els hi poses i tu els hi pots explicar. És la manera de que ells coneguin que estan en el mes de març i que a Terrassa l'activitat que ells estan fent a l'aula es pot escoltar en molts altres llocs, amb músics professionals, ja siguin doncs, també de Terrassa o vinguin d'altres punts del planeta. No? Llavors, la idea és que ells coneguin aquest festival i que d'alguna manera hi participin. El programa Visquem el Jazz té com a objectiu contribuir al coneixement del fet jazzístic com a manifestació cultural arrelada a la ciutat de Terrassa. Organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, el programa s'adreça als alumnes de cicle superior de primària i permet a les escoles fer un treball d'apropament d'un estil musical molt arrelat a la ciutat.
Jo ja fa molts anys que practico aquesta activitat aquí a l'escola i la valorem moltíssim. Sempre la fem amb molta programació. Dies abans treballem el tema del jazz i esperem amb ganes els músics que han anat canviant sempre a l'escola i fan aquesta presentació amb un concert comentat. La veritat és que és com molt, molt interessant. Hi ha gent d'aquesta escola que no... Primer, que no ha anat mai a un concert, o que els concerts els agafen molt lluny, o que és un tipus de música que no coneixen. I el fet de treballar a l'escola i de que vinguin i que ho visquin, els hi fa apropar molt més. Després de 20 anys realitzant el projecte, el programa Visquem el Jazz està totalment consolidat i el tastet de jazz queda emmarcat dins el propi festival. Mitjançant iniciatives com aquesta, els escolars de Terrassa s'apropen a un estil de música que defineix a la seva ciutat i el seu festival i crea pedrera per mantenir-ho durant molts anys. És una activitat consolidada i que tothom valora i, per tant, es repeteix any rere any, això és positiu, però la visió que tenim com a receptors de tots aquests 1.500 alumnes aproximadament que passen per un club de jazz és fantàstica, perquè veure com gaudeixen de la música en viu doncs fa molta il·lusió. El fet de tenir la proximitat, la música en directe, tenir els músics tan a prop, els fa molt impacte. Sobretot aquests instruments percussius, la bateria, que avui l'hem pogut tenir tan a prop, el piano, els fa molta impressió tenir-los tan a prop, la proximitat, i veure que és una cosa molt natural, que inclús també els engresquen, que si a més els agrada, que s'animin a començar a tocar o a experimentar. Els nens, perfecte. Tot el que sigui cultura, donar nocions de cultura als nanos que pugen és bàsic, és importantíssim. És evident que si no dones opció a que els més petits coneguin aquesta música, se la sentin seva i fins i tot algun s'hi dediqui, si aquesta pedrera no es treballa, arribaria un moment que poder s'acabaria. Jo estic convençuda que hi ha nens que han participat d'aquest programa i que al final seran músics. No? Amb bon ritme i bona música, ens acomiadem de l'Abat Mercet i de l'Escola al Cim, desitjant que hagin gaudit amb el jazz de la seva ciutat. Aprofitem el que queda del Festival de Jazz de Terrassa.